Vinga, va, on hem de deixar els mòbils? Sí. A veure, aquí. Va, on ens vam quedar l'altre dia? Era la pàgina 44, no? Sí. Mira, aquí està. Molt bé. Aviam, ja sé que no t'agraden les mates, però és que les has d'aprovar igualment. Has fet els deures que et vaig enviar? De les equacions? Aina, no portes gaire bé aquest tema. No passa res, vale? Les fem juntes. On està el full? Quin és, aquest? Sí. Vinga, va, fes tu el primer exercici. No vull fer-los. A veure, Aina. Aquí l'error està a la número 4. Vale? Mira, si t'hi fixes, el 4 ha d'anar amb negatiu. Val? Tu recorda sempre, t'has de fixar molt bé, tots els números que vagin d'una banda a l'altra han d'anar automàticament en negatiu. Val? És com un pack. Veus? Aleshores, si posem el 4, veus? Li canviem el signe. Veus? Ara el resultat ja és diferent, no? Aina! Aina! Què? Mira, posarem el mòbil en silenci, aviam si així et concentres una mica, val? Qui t'envia aquests missatges, Aina? És algú de classe? No ho sé, no és res. Com que no és res? No ho sé, que és igual. No sé, no et poden enviar aquests missatges, Aina. I si no ho poden fer, per què ho fan? Sempre estan igual. A classe no paren d'enviar-me paperets amb insults o motes que m'han posat. Jo no els he fet res. Absolutament res. La caixeta metàl·lica, no? Què? És això el que guardaves aquí? Les notes? Aina, amor, no has de fer ni cas del que et diuen aquí. Com vols que no faci cas? Si és així sempre. Bueno, és que sempre hi haurà gent amb ganes de criticar. No ho entenc. Per què a mi, si no els he fet res? Bueno, però és que aquesta gent no necessita cap motiu per fer el que fan. Pues no ho entenc. No m'agrada. Fa mal. Ja. Però mira, això no té res a veure amb tu, vale? Res. Ni amb la teva forma de somriure, ni amb el teu cabell, amb res. Tu no tens la culpa de tot això, vale? Tu ets meravellosa, ets preciosa, amor. Això no ho penses de veritat. Però és clar que ho penso de veritat. Mira, sé molt bé com t'estàs sentint, vale? Jo en un moment determinat de la meva vida em vaig sentir igual que tu. I vaig passar pel mateix que estàs passant tu ara. I què va passar? Què va passar? Bueno, doncs, bàsicament em creia tot el que em deien. I no era veritat. Però jo m'ho creia. I ho vaig passar molt malament. Però saps, encara que et sembli mentida, tu has de creure molt en tu. Has de treballar la teva autoestima i reforçar-te molt pel pròxim dia que et vinguin a fer mal, que no ho aconsegueixin. Dius molt fàcil, però és que per on començo? Mira, saps per on començarem? Per estripar tot això. Què et sembla? Vale. Tot això fora. Clar que sí, fora. I el pròxim dia que et vinguin amb els paperets, en quan els rebis tu els hi trenques a la cara. Vale? I ja està. Idiota. Tu ets idiota? No. No ets idiota, no? Doncs ja està. Aquest canvi no serà immediat, Aina, però si ho fas, si et centres en tu, ja veuràs com es cansaran de fer-te això i arribarà un moment que deixaran de fer-ho. No. Em promets que ho faràs? Sí. Clar que sí.